Y por parte de esta organización, creo que tenemos la intención de iniciar un turno corto de preguntas porque se nos ha venido el tiempo encima, pero creo que es más que necesario una intervención por parte de los asistentes. ¿Alguna pregunta, alguna reflexión? Sí, bon dia. Jo voldria fer una reflexió en relació amb el tema del que ha comentat el representant Mayombo Kasongo sobre els drets econòmics internacionals aplicats també en el cas d'Europa. M'agradaria saber la seva opinió, què opina sobre l'últim canvi que hi ha hagut a la frontera amb Melilla, que s'han ficat unes ganivetes per impedir l'accés a la immigració econòmica. I si considera que Europa està posant mesures d'estat repressiu d'alguna manera o altra i que no afronten el problema de fons en la relació entre Europa i Àfrica. Moltes gràcies. Moltes gràcies per aquesta pregunta. Em preocupa realment molt, com a vostè. I la meva resposta és molt jurídica, de fet, i molt política. Perquè la qüestió de la immigració és interna, és el poder polític, la politització de la qüestió migratòria, que ha desplaçat el debat jurídic cap al debat polític. Sempre això és una elecció del govern d'arreglar la qüestió sobre motius econòmics i regular les diferents qüestions econòmiques, tant puntuals com de facto, com factuals. I a mi m'agradaria tornar, de fet, sobre el tema europeu. Siguin quines siguin les obligacions que s'imposin als estats o als governs, és necessari veure sempre la possibilitat de resoldre el tema de la immigració per raons econòmiques. És a dir, admetre les raons econòmiques també és entrar en la realitat dels fets, en la realitat del tema migratori. I m'agradaria dir que tancar encara més les portes no és la solució, perquè els que les volen obrir seguiran intentant obrir-les. Potser caldria abordar el tema d'una altra manera, mitjançant polítiques diferents, i no vull aquí donar cap lliçó, però em sembla que cal adonar-se que en crear il·lusions els demandants d'asil, els sol·licitants d'asil, sempre seran a les nostres portes, sempre estaran trucant a la porta. Per això crec que el tema migratori s'ha de resoldre de forma global i no de forma nacional, no a escala nacional. Global vol dir a escala europea, si més no, i reprenc aquesta idea i torno a dir que no vull donar lliçons, que jo no sóc directament al Consell d'Europa, però sí que crec que hi ha una confusió total i una absència de polítiques generals europees en aquest sentit. I crec que s'intenta despatxar els candidats a la immigració als diferents països. Però imaginem que Europa hagués fet una política migratòria comuna. Segurament els problemes no serien per uns països o uns altres, sinó pel conjunt d'Europa. Ara bé, ara avui Espanya resol les coses com pot, França també, Alemanya també, cadascú fa com pot. I això no és positiu. A més, cal situar-se més enllà de les fronteres, perquè el problema migratori vist des de l'origen és diferent que des del destí. L'enfocament no és el mateix, perquè aquests sol·licitants d'asil moguts per la il·lusió no sap el que passa als països de destí, no saben quina és la situació jurídica, econòmica, procedimental. Per tant, caldrà
tractar de forma global i general aquest tema amb els països d'origen, amb la Unió Europea, i haurem d'aprovar una política comuna migratòria. Això seria molt positiu. No sé si respost realment la pregunta. No sé si l'he respost o no. Yo tengo dos preguntas, una para Mayombo Kasongo y otra para George. Desconozco muy bien el nombre de la ley, pero sé que hubo un caso el año pasado, creo que es de la Fundación AXAR lo manejaron, que es de un chico ruso que quería solicitar asilo aquí en Cataluña. Afortunadamente las cosas más o menos llegaron de alguna manera a buen término, pero una de las cosas que me sorprendió, porque realmente tenía un desconocimiento muy grande sobre las leyes internacionales y lo que tiene que ver con la Comunidad Europea, es que cuando uno ingresa a través de cualquier país a la Unión Europea, se supone que tiene que pedir asilo político en ese país, y si es denegada, esta denegación se extiende a todo el resto de los países europeos. Quisiera que comentase, por favor, cuáles son las circunstancias de esta ley. Este chico en particular, efectivamente, era un chico homosexual. ¿Y de qué manera se podría ver algún tipo de solución para que la entrada a un país no signifique en realidad una denegación a todo el resto de los países europeos? Si hay alguna posibilidad, y vaya, si es factible. Y a George, que nos conocemos ya hace unos años. Ya sé el activismo que has tenido en Sierra Leona y también lo que te ha pasado aquí, y me gustaría también que comentases un poco tu experiencia como refugiado, ¿no? O sea, cuando has pedido el asilo, ¿cómo te ha resultado todo este trámite y todo esto de incluirte aquí dentro de España? Gracias. Merci. Peut-être je vais commencer par moi-même. Gràcies, començo jo mateix. Moltes gràcies per l'interès sobre aquesta qüestió. Sí que hi ha una legislació internacional sobre aquesta qüestió, la Convenció de Dublín, dins del context de la Unió Europea, i els candidats que arriben, han de sol·licitar asil al primer país on posen els peus, diguéssim, en aquell país. I quan es arrenca aquell procediment, aleshores les informacions sobre aquest expedient són consignades a algun lloc, i si la persona roman en aquell país, el problema ja està resolt. Però després la persona pot posar-hi els peus i després marxar i travessar una altra frontera, i llavors tenim un altre problema. És una bona proposta, però s'han de veure les dificultats econòmiques en primer lloc, perquè és una qüestió que requereix una gestió farragosa dels dossiers, però també una convenció europea internacional, i en aquest cas vull parlar de la política migratòria comuna. Què passa quan aquesta informació no és recuperada al segon país d'acollida? Per exemple, dit d'una altra manera, si el candidat arriba a França, per exemple, demana asil a França, i França descobreix que la persona ja havia demanat abans asil a Espanya. Caldrà, doncs, que França parli amb Espanya per obtenir informació, i això portarà temps, i per això caldrà en renovar una base comuna d'informació, i això és necessari per les llibertats fonamentals del sol·licitant i també per al país d'acollida. I per això cal una base comuna d'informació, i els estats han de fer això, s'han d'ajuntar i han de reorganitzar aquesta convenció després de Dublín, que regeix aquestes bases comunes d'informació, per tal que els que demanen primer a un país d'acollida, que si després van a un segon país d'acollida, que puguin compartir ràpidament la informació per garantir les llibertats i els drets dels candidats. I també tot el tema de la immigració legal. Cal que les
informacions circulin de forma legal, i si no passa, doncs és per serveis, per qüestions pressupostàries, per raons que tots coneixem, perquè som molt presents, perquè hi ha gent que estalvia o no contracta, o... i la persona que té l'obligació de donar la informació doncs no hi és i cal esperar 2 o 3 mesos, i el temps d'espera és temps de violació dels drets, i els defensors dels drets humans, que som nosaltres, doncs, clar, hem de vigilar si les llibertats es garanteixen, i accepto la seva proposta, però la meva proposta és una convenció de política comuna europea general, comuna, única, la qual cosa no està pas prevista com a mínim d'avui per demà, o no està en l'agenda de la Comissió Europea, del Consell Europeu o de les parts, diríem, que s'ocupen d'aquest tema. Thank you very much for that question. Moltíssimes gràcies per aquesta pregunta. Bàsicament, jo estic en el procediment i no m'agradaria parlar-ne en públic perquè m'han demanat que no parlés del procés. Em sap molt de greu, si us plau, disculpi'm, però... Hello. My question goes to Ayombo and as well as to George. We all know that human trafficking... El tràfic de persones és un problema també que afecta diversos països. És un tema cabdal. I ara, amb la nova llei Europa pel que fa als LGTB, crec que la gent que fa tràfic humà encara farà servir això per traficar més gent cap a Europa. Nosaltres, en tot cas, a Bèlgica veiem o sabem que s'ha fet un estudi que les persones que sol·liciten asil a Bèlgica, per exemple, doncs a la gran majoria se'ls denega aquest asil. I després de la denegació d'aquesta petició d'asil, argumentaven que pertanyien a un grup LGTB. Aleshores, què s'ha de fer? Què s'ha de fer per tal que els traficants de persones, d'éssers humans, no copsin aquesta oportunitat? I la següent pregunta seria per al George. George, has defensat els drets dels LGBT a Sierra Leona i ara estàs aquí. Com es pot garantir que ara aquestes víctimes que no tenen educació puguin viure en condicions de seguretat? Sobre la primera part, i és que em sembla que aquí al final, i potser és pel company de la Cort Penal Internacional, anem desviant una mica el tema i anem parlant d'altres coses, de qüestions econòmiques, de qüestions que crec que tenen poc a veure amb el tema d'avui, no? Crec que estem parlant d'una urgència, que estem parlant d'unes persones molt vulnerables que estan passant en una situació realment molt difícil, que no demanen uns drets extres, sinó que demanen una igualtat de drets, que estan en una persecució màxima, que estem parlant d'assassinats, violacions, extorsió, exclusió, i estem parlant del testimoni que ens està explicant el George, i que per tant, intentar parlar d'altres coses, intentar, com sempre, posar altres prioritats, quan avui justament és el tema de l'orientació sexual i identitat de gènere, em sembla equivocat, i després l'altre és que intentar també, altra vegada, dir pues que potser hi haurà algú que ens enganyarà o potser hi haurà algú que ens voldrà prendre el pèl i que demanarà l'asil, no?, per un motiu que potser no és... A mi em sembla també una mica frívol, perquè realment estem parlant de que realment hi ha persones que tenen, o sigui, que estan demanant ajuda per una situació molt extrema i que justament intentar posar en dubte, diguem-ne, que estan demanant ajuda per aquesta situació tan extrema i qüestionar i fer el que passava amb el vídeo, no? Com donar voltes a les coses abans d'atendre una prioritat i una urgència que tenim ara mateix, que és el que ens està passant, que
no està sent una prioritat, és a dir, ens està, diguem-ne, escolant entre els papers, ens està passant com una cosa més, no? Per mi el tema d'avui justament és això, és intentar fixar-nos i posar una prioritat amb això, i el George pot contestar la segona pregunta. Yeah, thank you very much. Sí, gràcies per aquesta pregunta. En primer lloc, vam marxar de Sierra Leona perquè la nostra vida corria perill, ara ja no podem fer res. Ara l'únic suport que podem donar és mitjançant internet, posar les persones en contacte amb els serveis de salut sexual i reproductiva i de VIH. És l'única cosa que podem fer per ells, no podem fer res més, però seguim intentant millorar, treballant i documentant sobretot casos a Sierra Leona. Això és el que nosaltres volíem fer, per tal de poder aconseguir un canvi a nivell internacional, amb Nacions Unides i amb el Consell Internacional. Després és veritat que això es pot respondre amb les pròximes taules, no? Que realment el dubte que suposa de que hi hagi persones com per exemple el George, que estan fent una feina, que són activistes, que estan fent una feina molt interessant al seu país, que diguem-ne, sens dubte que quan demanen l'asil se'ls ha de reconèixer aquest dret, però sens dubte que aquí queda una tristesa per tots, perquè el seu país, en aquest cas Sierra Leone, perd un activista i perd un defensor dels drets humans i perd una persona activa i una persona que està fent molta feina. Per tant, sí que és veritat que aquest dret d'asil d'entrada, sens dubte que és un dret, però també és veritat que queda una mica la tristesa de que hi hagi persones molt vàlides o persones que són activistes que estan d'alguna manera deixant el seu país i estan deixant també d'alguna manera aquesta lluita més directa que estaven fent. No? Li donarem la paraula, ara tanquem ja el torn de preguntes perquè anem una mica ja retrasant, anem mitja hora tard. Li cedim la paraula a l'advocat Kasongo i donem per finalitzada aquesta primera ronda, aquest primer debat, perquè ja els ponents estan esperant, per respecte també als ponents que continuen. Donarem per finalitzada, després d'aquesta darrera intervenció i del resum que ens ha fet el Marc Serena, doncs donarem per finalitzada aquesta primera taula rodona. Merci beaucoup pour la question. Donc, moltíssimes gràcies per la pregunta. Seré molt breu. Pel que fa a aquesta observació econòmica, és cert que els drames que vivim no deixen ningú indiferent. Hi ha textos internacionals, hi ha la Convenció contra la Tortura i dels drets humans, hi ha combinacions que existeixen, no cal crear-ne més, senzillament cal aplicar-les. I res no impedirà que l'immigrant pagui diners. Un exemple per acabar. Refugiats sirians que fugien cap a Egipte pagaven diners per treballar. Veient això, allà també els perseguien a Egipte perquè els consideraven germans coptes i els feien fugir a un altre país. Per tant, el nervi de la guerra, precisament, en les polítiques migratòries sempre és una mica el mateix. Per tant, cal anar amb compte i cal que s'apliquin les convencions internacionals que existeixen. Merci beaucoup. Thank you very much. I donem per finalitzada aquesta primera taula rodona. Gràcies, president del CAPI, el senyor diputat Carles Campuzano, director de la Fundació AXAR, que s'ha incorporat recentment. Benvingut.